Aquí, gràcies per convidar-me i gràcies per organitzar jornades que serveixin per reflexionar sobre el nostre país i sobre la possibilitat de treballar perquè el nostre país algun dia sigui lliure. A mi em va dir la Carme que aquesta reflexió la fes al voltant dels serveis sanitaris, de la salut, suposo, de fet perquè és la meva professió, com s'ha dit. Tot i que em va semblar un tema que donava per poc, perquè hi ha temes més relacionats directament, en tot cas, amb la decisió d'un poble. Però per començar, jo us diré el que penso. A mi em sembla que he llegit aquí que són jornades d'independentistes per a independentistes, per tant, dono per fet que tots els que estan aquí voldrien la independència del nostre país. Jo tinc la teoria de que els pobles o les nacions esdevenen independents només si tenen la voluntat de ser-ho. O sigui, no hi ha cap poble que hagi arribat a ser independent perquè li hagin regalat, perquè s'ho hagi trobat, perquè hagi tingut raó. O sigui, a cap poble li donen la raó. Els catalans tenim, des del meu punt de vista, un greu defecte, i és que volem convèncer els altres de que tenim raó. I aquest món no va així. Els americans, quan van proclamar la independència, el que van fer és enfrontar-se als anglesos. Si tenien raó o no, en tot cas van guanyar i ara són independents. I així podríem anar mirant totes les nacions de la Terra que algun dia van decidir que volien ser independents. Per tant, Catalunya el que ha de tenir clar és que o té la voluntat de ser una nació lliure o el de més no servirà per res. És evident que amb la voluntat no n'hi ha prou, perquè hi ha hagut pobles que també ho han provat i no se n'han sortit. O sigui, a part de la voluntat, que és la condició necessària, hi han d'haver d'altres coses, hi han d'haver aliances, hi han d'haver moments oportuns, però en tot cas, si no hi ha aquesta voluntat, no hi ha res a fer. Sí que és evident que hi ha dues qüestions clau perquè hi hagi aquesta voluntat. Una, des del meu punt de vista, és sentir-te un poble, és a dir, això que s'ha discutit durant molt de temps, que a través del patriotisme social i de la gestió i no sé què, arribaríem a la independència. Jo tinc la teoria que de cap manera, és a dir, totes les nacions del món han arribat a la independència quan han tingut la idea o la sensació de que eren una cosa diferent a aquella a la que pertanyien. És a dir, si un no té mai la sensació que és diferent a la resta de la població de l'estat en què pertany, no té cap voluntat de segregar-s'hi, no? És a dir, en tot cas té voluntat de canviar la gestió, de canviar els polítics, però no d'independitzar-se. Per tant, és evident que hi ha d'haver aquesta voluntat, és evident que hi ha d'haver aquesta sensació, aquesta identitat pròpia, i és evident que això es fa habitualment com a qüestió racional, fonamentalment per disposar lliurement com a país dels propis recursos, dels recursos econòmics, dels recursos humans, dels recursos que produeix aquella nació, aquell poble, i la segona qüestió per la capacitat, per la voluntat de decidir, és a dir, que aquell poble vol decidir el seu futur de la manera que creu que és més important. O sigui, bàsicament serien aquestes dues qüestions les qüestions clau. I sempre com a qüestió clau, no cal dir-ho, és la qüestió econòmica. És a dir, quan els argentins, per posar un exemple, malgrat els que dirigien eren descendents d'espanyols, quan van tenir la sensació, quan van tenir la percepció que ells eren diferents ja dels seus besavis i que a més no els interessava econòmicament de prendre la metrópoli, van prendre la decisió de treballar per la independència. Per tant, jo penso que són les qüestions claus. Sense això, tot el demés que podem explicar, i que els catalans som especialistes i tenim grans especialistes en descriure-ho, no serveix per res. Jo us posaré un exemple recent que tots recordareu, fins i tot els més jovenets. Fa uns quants anys que s'anava repetint: ja veureu el dia que es publiquen les balances fiscals.
ja veureu què passarà. Doncs aquest mes de juliol, si no recordo malament, es van publicar les balances fiscals, on queda clarament demostrat, fins i tot amb les del govern de l'Estat, que eren un pèl inferiors a les que havien calculat d'altres economistes a Catalunya, però quedava ben clar que hi havia un espoli fiscal evident. A Catalunya no ha passat res, és a dir, ningú ha sortit a reclamar que com és que li prenen la cartera cada any, ningú ha dit res, i els espanyols no han canviat el discurs. És a dir, cap espanyol ha dit, efectivament, doncs els catalans paguen la festa des de fa molts anys, els hem de tenir un reconeixement, com a mínim agrair-los que siguin gent tan, allò que diuen ells, solidaris. No ha passat res. Per què? Perquè en el fons suposo que la majoria de la població doncs, no té aquesta voluntat decidida o no té clar, diguem-ne, que pertany a un col·lectiu, a un grup diferent de l'espanyol, i això deu ser així amb una proporció important. I a més, perquè, com bé sabeu, malgrat doncs cada vegada sembla ser que segons les enquestes hi ha més independentistes a Catalunya, els que formalment haurien de liderar aquests independentistes resulta que es dediquen ara a ser elogiats i defensats fins i tot per l'amic Bono, que ha de dir doncs, que són primitivos però no desalmados. És a dir, si hem arribat els independentistes a un punt que fins i tot el Bono ja ens ha de defendre, és que ho tenim bastant malament, perquè no fem por a ningú. En tot cas, per cenyir-nos més al tema sanitari, el primer que hem de dir, perquè és una evidència i si no faltaríem a la veritat, és que sense ser independents, Catalunya, avui per avui, doncs, disposa d'uns índexs de salut comparables a qualsevol país del primer món. Aquesta és una realitat, és a dir, el que no podem dir és que per culpa que aquí tenim uns problemes sanitaris gravíssims, doncs hem de demanar la independència ja. No, sense ser independents hem aconseguit doncs, que ja dic, els índexs de salut d'aquest país doncs, siguin comparables o homologables a qualsevol país europeu o occidental, i que els serveis sanitaris, que després hi podem entrar una mica més, en general, globalment, doncs són serveis sanitaris comparables als del primer món. Totes les tensions que vulgueu. El que passa que sí que és veritat, i llavors sempre anem a parar al mateix lloc, és que això passa perquè Catalunya, malgrat tot, doncs s'ha d'espavilar també amb els sistemes sanitaris. És a dir, si us hi fixeu, Catalunya té un sistema sanitari molt diferent al de la resta de l'estat espanyol, perquè, per exemple, si aquí a Berga, no sé exactament qui va fer l'hospital, però en tot cas no ho va fer l'Estat, a Puigcerdà no va fer l'Estat l'hospital, a Tremp tampoc, a Tortosa tampoc, etc. És a dir, a Catalunya tenim una cosa que és una xarxa d'hospitals que són de servei públic, però que no són de titularitat pública en el sentit que siguin de l'Estat o de la Generalitat, perquè ajuntaments, ordres religioses, cooperatives, etc., van haver de suplir, com també s'ha fet amb l'ensenyament, amb l'escola concertada en molts casos, doncs van haver de suplir aquelles inversions que no feia l'Estat. Per tant, el que sí que forma part de l'espoli fiscal el que som a Catalunya, bàsicament els serveis sanitaris. Com bé sabeu, els serveis sanitaris, si no vaig errat, no ha canviat massa, representen el 40% dels pressupostos de la Generalitat, és a dir, gairebé arriben a la meitat dels diners que gestionen la Generalitat de Catalunya. De tota manera, el sistema sanitari català, com us dic, és diferent i, a més, els espanyols ho saben i després ho han aplicat a altres comunitats autònomes, que és, si recordeu bé, el gran Aznar va fins i tot obligar a totes les comunitats autònomes que no tenien transferida la sanitat a que l'agafessin, perquè van descobrir la mare dels ous. És a dir, l'Estat diu quines prestacions ha de prestar al servei públic, diu quins diners et donaran i tu gestiones. Per la qual cosa acostuma a passar que el dèficit el quedes tu, que ells diuen què has de fer, com ho has de fer i amb quins diners, i fes-ho tu. I llavors difereixen el dèficit als governs autonòmics i a la vegada a Catalunya el govern autonòmic el que fa és diferir el deute als patronats dels diferents hospitals que no són de titularitat seva. És a dir,
l'hospital, si volen invertir, si volen fins i tot pintar les parets, doncs normalment han d'anar a buscar diners als bancs, endeutar-se perquè els convenis que tenen públics doncs donen justet per pagar les despeses, si és que donen per pagar les despeses, que la majoria de les vegades no va així. Per tant, si és que haguéssim de trobar un motiu per demanar un canvi radical amb les relacions amb l'Estat, és evident que el sistema sanitari ho portaria.